Dependrà del centre. En principi, no han dit que podrem fer com l'any passat, que podrem cobrar els papàs i en el moment en què nosaltres cobrem els doblers de la conselleria, retornem aquests doblers als papàs. Clar, són moltes famílies i hi ha centres, perquè al final els centres darrere hi ha famílies, hi ha, som centres petits, és veritat que no ens podem endeutar, no podem tancar centres perquè caiguem en deute.